cap a final d'any també posarem en servei un servei caní, un servei de gos per detectar droga en diferents punts de la ciutat, sigui bé en escoles, sigui bé en diferents llocs públics, als parcs o en llocs públics en els que pensem que es trafica o hi ha substàncies en aquest sentit. Del servei caní és un servei que ja la policia municipal fa anys, bastants, doncs oferia aquest servei d'un gos que busqui droga. La realitat, ara repassarem algunes actuacions que aquestes últimes setmanes, mesos, hem fet en salut pública, no? Tant a nivell penal, no? Tot el que és traficar, com a nivell de consum. Ara hi ha una novetat, la nova llei de seguretat ciutadana també, a part del consum, recull un aspecte que fins ara ens quedava descobert, que són aquelles petites plantacions, una o dues plantes, no? Que s'entenia que qui més qui menys podia tenir amb un buit legal en el balcó de casa seu. No? Això la nova llei doncs, ho prohibeix i ho sanciona, lògicament, no? De tal manera que bé, doncs, dins d'aquestes actuacions per prevenir tot el que són les drogodependències, pensem que la droga ara més habitual és la marihuana, és una droga que principalment consumeixen els joves, els adolescents, és assequible. Erròniament, i avui he estat en unes jornades que justament tractaven d'això, erròniament que fan, sembla que no pugui fer cap perjudici, doncs evidentment afecta directament amb el rendiment escolar. De tal manera que creiem des del cos de policia municipal que malgrat que no ens correspongui investigar els delictes, no? Perquè és un tema que pertany al cos de Mossos d'Esquadra, però sí tot el que pugui passar a l'espai públic doncs, també és responsabilitat nostra. No? De tal manera que ja en aquestes darreres setmanes s'han doncs, aixecat 6 actes d'infracció i s'han intervingut plantes a diferents balcons de la ciutat, en alguns casos perquè el mateix policia ho veu, en d'altres casos perquè algun veí s'ha queixat i ens ho ha dit. No? També paral·lelament, com dèiem, també hem fet dues actuacions dins de l'àmbit penal, una més o menys coneguda del barri de les Planotes, on es va detenir a 3 persones que tenien 79 plantes per un pes brut de 100 quilos. Es van detenir aquestes persones, van passar a disposició dels Mossos, que els van prendre declaració. I també van fer una altra intervenció durant, sembla que va ser el 7 de setembre, no té res a veure amb les festes, perquè va passar a prop de l'Institut Bos de la Coma, i bé, un lloc on hi havia un grup de nois, i és un lloc que de vegades doncs, es fa consum d'estupefaents, va trucar un veí, vam trobar un vehicle amb un individu que va mirar de marxar quan nosaltres arribàvem, el vàrem parar, vàrem escorcollar i tenia un seguit de dosis de marihuana disposades a la venda, per la qual cosa doncs, vàrem procedir a la detenció. No? Clar, tot aquest seguit d'intervencions ens reforça, com deia el regidor, amb aquest bon servei que podem oferir a la ciutat si mirem d'implicar-nos una mica més en tot el tema aquest del consum i especialment la venda de drogues. No? Per això recuperem el servei caní. Els gossos tenen una sensibilitat olfactiva molt bona, de tal manera que a partir d'aquí esperem que a principis d'any ja estigui el gos ja s'està, ja el tenim, s'està ensinistrant, i la idea seria doncs, a partir del gener, febrer, doncs, que pogués entrar en funcionament aquest servei. Què farà aquest servei? Doncs farà moltes coses. Per exemple, el primer que farem és donar a conèixer el servei en l'àmbit escolar, en la mesura que els centres educatius de primària, de secundària, creguin que pugui ser una oferta educativa que pugui ser interessant, anirem a presentar aquest gos perquè els nens i els joves el puguin conèixer, es puguin familiaritzar amb ell i puguin tenir, a part d'amic el policia, també el gos policia pugui ser un amic de la mainada. D'aquesta manera també portarem el missatge que el gos busca drogues perquè les drogues són dolentes per les persones. No? Mirarem amb aquest missatge que d'altres policies locals ja ofereixen aquest servei i aquestes classes a les escoles per tal de sensibilitzar en tot aquest tema. No? I a partir d'aquí doncs, un patrullatge en els punts de la ciutat on sabem que hi ha consum. Participarà el gos també dels controls d'alcoholèmia en aquells vehicles que siguin aturats, que es vegi que hi ha una sintomatologia d'aquesta persona que doni negatiu a la prova de l'alcohol i podem intuir que pot haver un consum d'un estupefaent,
doncs el gos podrà inspeccionar el vehicle i podrà detectar, en alguns casos, doncs una substància, s'intervindrà la substància, i llavors faríem una altra prova específica que hi ha per detectar la droga, l'estupefaent en la conducció. El gos patrullarà totes les zones comercials quan tinguem qualsevol esdeveniment, qualsevol festa, una festa major, les festes d'altura de l'any vinent, qualsevol concert, qualsevol moment en què creiem que pugui ser bo, que el gos també pugui patrullar, doncs que es faci present en determinats moments.